Seguint dels actes d'este diumenge de Rams. Des d'enguany, esta festivitat està considerada d'interès turístic internacional. Eduard, bon dia. Hola, bon dia, Pilar. Com bé dius, avui és un dia de festa molt important per a aquesta ciutat il·licitana perquè la seva processó, la processó del diumenge de Rams, ha sigut considerada per primera volta este any com a festa d'interès turístic internacional. Una ocasió que han aprofitat milers i milers d'il·licitans per reunir-se i congregar-se avui al carrer. Un dia, per cert, que ha acompanyat en tot moment el bon temps. Estem ací, a la plaça de Baix, on tot l'equip que ha fet abans la retransmissió ha pogut veure l'esplendor d'esta festa, d'esta processó. Però volem oferir-los abans un resum que ha fet la nostra companya en redacció, Carmen Bort. La processó ha començat a les 11 del matí al passeig de l'estació després de la benedicció de les palmes i les branques d'olivera. Milers de persones han acudit a la cita amb una tradició que es remunta al segle XIV i que enguany ha sigut declarada d'interès turístic internacional. Els participants han recorregut a un ritme lent el centre de la ciutat, passejant les palmes blanques enmig del verd del palmerar il·licità. La processó del diumenge de Rams d'Elx és un espectacle únic per la quantitat de palmes que s'exhibeixen i sobretot per l'artesania d'estos treballs. Són autèntiques obres d'art. Avui, com sempre, s'han pogut admirar palmes blanques de totes les mides i formes. Algunes amb complicats trenats amb què es representen figures religioses o elements típics il·licitans. A poc han anat desfilant els passos de les confraries. La comitiva l'ha tancada el tron de Jesús triomfant muntat en una burra que commemora l'entrada de Jesús a Jerusalem. Enguany, este pas no ha estat tirat amb rodes, sinó al coll dels portants de la Germandat del Santíssim Crist de la Sang. Les autoritats locals i religioses i la banda de música municipal han tancat la processó. Aquest acte és una bona mostra del fervor i la devoció popular que es transmet de pares a fills. Además del aspecto religioso de la festa, es una tradición para todos los ilicitans, la festa que nosotros diem de Rams. Y pues hoy en día lo que hacemos es portar a las chiques. Y esto es una tradición que es una cosa que la llevamos siempre dentro. Todos los años va más. Siempre previenes el mismo del año anterior, pero siempre va más porque la gente se incorpora donde vive. Tots els anys he anat de xiquicos, quan han sigut xiquicos meus fills, he llevat ara ja quan se feren grans. Pues ja no, ara vaig amb els nets. Amb la solemne processó s'inicia amb tota la intensitat la Setmana Santa il·licitana. Este era un poc el resum del que ha sigut este matí del diumenge en la processó del diumenge de Rams. Però anem a veure com es manté aquesta tradició. Aquesta tradició de treballar la palma artística, que s'ha mantès a través del temps en el treball d'unes 8 o 9 famílies que una generació de pares a fills passa la tradició. Entre enero, febrero, marzo, abril y mayo tenían que preparar el primer proceso. Luego, vindre ya el mes de agosto, entonces la palmera ya tira cresta y ya está, aquí ya fa la muga de la palmera y entonces tenían que posar-li una simple caputxa dalt para hacer la palma que siga a 3 metres i mig. Y luego ya en pasar ya diciembre o enero ya comencem a la recolecció. Entonces comencem a tallar la palma. Luego ya pasa al cloro, a les balses, a llavada. Luego de llavada ya pasa a la ensofradora. Y la ensofradora que se mantenga fresca hasta la hora de ya enviarla a cada uno a su destino. Això ja ve de pares a fills de tota la vida. Això ja és vell, que vulguin i que s'agrada l'ofici. Que avui ja va perdent-se perquè a quasi ningú no li agrada aquesta feina perquè és molt difícil. És molt difícil i que tinguin voluntat, perquè a més això s'ha de comptar molt les fulles i saber-les partir i saber el procés de lo que més li pugui sacar a una palma llisa, saber el que més pugui sacar del palo. Soc Paquita Serrano, soc filla de palmerers i visc aquí i soc d'Elx. Fa 35 anys que estic treballant la palma, me va ensenyar ma germana que és major que jo i luego estem treballant la palma. Aquí esta palma estava completament llisa i ara anem obrint-la i anem treballant-la. I luego al final li farem la Mare Déu i algunes cosetes més.
eren els representants de la família Serrano, una d'aquestes 8 o 9 famílies que mantenen la tradició al llarg dels anys. Però volem parlar-vos també de la tradició d'esta festa, aquesta festa que, com diem abans, ha sigut considerada festa d'interès turístic internacional. I volem fer un poc d'història i trobar els primers documents d'aquesta processó del Diumenge de Rams que es remunten al segle XIV. Les primeres referències escrites sobre la processó del Diumenge de Rams daten de 1371. Eixe any, el consell que dirigia la ciutat es va unir a la festa, fins a eixe moment de caràcter religiós. El procés d'elaboració es manté imperturbable al pas del temps, tal com s'arreplega a les observacions sobre el regne de València escrites per Cabanilles l'any 1797, a la que es descriu este treball com si es tractara d'una crònica actual. Són 6 segles de palma blanca i d'una tradició que ha arrelat profundament al poble il·licità, que viu literalment rodejat per més de 200.000 palmeres que envolten la ciutat. Hem pogut veure unes imatges dels anys 40 que testiguen bé la tradició d'esta festa a Elx. Però tenim amb nosaltres per a parlar d'aquest guardó, d'aquesta distinció com a festa d'interès turístic internacional a Antonio Martínez, president de la Junta de Confraries de la ciutat d'Elx. Com han rebut vostès la notícia d'esta distinció? Pues hombre, nosotros para Elche ha sido una gran alegría y una satisfacción el ver recompensado ese gran sacrificio que desde mediados del siglo XIV estamos llevando en la cuidado de la procesión del Domingo de Ramos y más últimamente cuando desde el año 70 aproximadamente lo cogimos con más interés todavía y conseguimos mantener esa tradición de esa palma rizada que hacemos el concurso todos los años y vemos con gran interés de que cada año se están presentando trabajos de mayor categoría y de más valía y además más concurrencia también al mismo. Así como también en las procesiones vemos que cada día la afluencia es mucho más masiva y esto pues nos hace a nosotros un reto quizás cada día más para que en el futuro tengamos que responder a esa distinción que nos ha hecho internacionalmente para que cada día pueda ser esta procesión algo más que lo es en años anteriores. Antonio, per despedir esta connexió d'ací des de la plaça de baix d'Elx davant de l'Ajuntament, què és el que està passant en estos moments? Bueno, en estos momentos se está terminando la misa que al final de entrar la procesión en la Basílica de Santa María y a continuación nos vamos a trasladar a la casa de consistorial en donde en el pleno del pleno de las Cortes, pues vamos a hacer la entrega de los premios de aquellas cofradías y además de las palmas que han tenido la gran suerte de tener estos primeros premios para poder concursar con más ilusión, si cabe todavía, en el año que viene. Pues en les paraules d'Antonio Martínez despedim esta connexió des d'Elx i de la seva professor del Diumenge de Rams. Gràcies, Eduard, i enhorabona a tots els il·licitants per esta important distinció. Nosaltres seguim ara el recorregut per altres ciutats. La tradicional benedicció de les Palmes dona pas a la Setmana Santa.